tots i a totes. Com a regidora de Cultura de l'Ajuntament de Benicarló, és un plaer poder presentar aquest nou projecte expositiu de l'Associació Cultural Arte en Red. Un projecte que a més té un doble valor afegit i és que està pensat per a les sales expositives d'aquest museu de la ciutat de Benicarló. I a més té com a fil conductor l'obra de Manel García Grau. Com sabeu, Manel García Grau va néixer a Benicarló l'any 1962. Va ser doctor en Filologia Catalana per la Universitat de València i professor de català a l'ensenyament secundari i de Filologia Catalana a la Universitat Jaume I de Castelló. Des de l'any 1995 va ser un destacat poeta, assagista, narrador, crític literari i estudiós de la literatura catalana contemporània. Per primera vegada a Benicarló es podrà visitar una exposició que transita per la seva obra des de la vessant plàstica, on el col·lectiu d'artistes d'Art en Red planteja una proposta multidisciplinar a partir dels seus poemes. Són moltes les mostres que Art en Red ha presentat per les ciutats més importants del nostre territori. És per això que és tot un honor per a la nostra ciutat poder acollir novament una mostra d'aquest col·lectiu on ens permetran gaudir de les obres dels principals artistes referents de l'actual panorama pictòric valencià. Estarà disponible aquí al MUCBE del 5 d'octubre fins al 5 de desembre del 2024. Des de l'Ajuntament de Benicarló només em queda desitjar que l'exposició tinga l'èxit que es mereix i que siga l'inici d'una col·laboració llarga i fructífera amb el col·lectiu Art en Red i, com no, convidar-vos a tots i a totes a que vingueu a visitar-la i que val molt la pena i bueno, estar aquí, com veieu, en l'entorn este magnífic. Moltes gràcies. Bueno, mi nombre es Vicente Gascón, soy el coordinador de Arte en Red y decir que en un principio habíamos venido a Benicarló con intención de hacer una exposición como más sin ningún tipo de control. Sin embargo, nos propusieron este desafío de hacer algo de homenaje a este poeta y ha resultado fantástico, porque sobre todo de agradecer a los artistas de que se han implicado mucho en la obra y han captado muy bien el sentir del poeta. Mira, os voy a dar unas pequeñas instrucciones de cómo ver la exposición. Cada artista se ha inspirado en uno de los 6 poemas que hemos seleccionado, ¿vale? En sus cartelas pone qué poema es y normalmente encontraréis un panel con el poema en concreto junto a las obras que se han inspirado en ese poema. Algunas, como las que están por aquí, pues quedan un poco desligadas del poema en sí, pero casi todas están cerca del poema que lo representa, ¿vale? Lo digo porque es importante que lo leáis el poema y saber de qué va para entender un poco el sentido de cada una de las obras. Que, insisto, vuelvo a repetirlo, en agradecer a los artistas de Arte en Red que se hayan currado tanto el tema y se hayan inspirado en fragmentos, en el sentido global, fantástico todos. Ya lo podéis comprobar que todo tiene su sentido. Y solamente agradecer la invitación del Ayuntamiento y del MUCBE, que bueno, ya casi es nuestra casa porque es la segunda vez que venimos. La vez anterior también fue para otro poeta, que no sé si os sonará, Vicente Andrés Estellés, pues se inauguró aquí, la hemos recorrido por varios puntos de Valencia, pero aquí fue el punto de origen de la exposición y que ha tenido un gran éxito. Y espero que la de Manel también, porque tenemos proyecto de llevarla a otros sitios también. Bueno, nada, disfrutar de la exposición, ¿vale? Un abrazo a todos. Bé, doncs jo parlaré en nom de la família de Manel García Grau. El primer de tot, gràcies a Art en Red per pensar en treballar sobre uns poemes de Manel. Per a nosaltres parlar de Manel i en una situació com esta és portar-lo al present, és mantindre'l viu com està en casa nostra, en la nostra família, en cada moment, en moltes decisions que anem prenent en el dia a dia, però que siga de forma col·lectiva, és mantindre la seva memòria i per a nosaltres és molt important. Moltíssimes gràcies també a l'Ajuntament de Castelló per fer possible i al MUCBE que se puga exposar en aquest entorn tan bonic que també el sentim una miqueta propi. Per a nosaltres és un dia important, perquè parlar de Manel pues és parlar de moltes coses en la família. És parlar de la paraula, és parlar de la llengua, de la nostra llengua. Són els contes a casa, és fer esport, són els acudits, és la reflexió, és la mirada crítica al que ens envolta, és el compromís, és la denúncia, és Benicarló.
I és parlar de poesia el que estem fent ara. I Manel té un vers que a mi m'agrada molt, que diu que ningú subestima la força de la poesia. I de fet, mireu-lo, estem així per un motiu poètic, perquè a partir d'uns textos, d'uns poemes, de 6 poemes que heu triat, ens hem congregat primer molta gent. I és que la poesia ens fa reflexionar, implica una reflexió, aquesta mirada que estàvem comentant, no? I la es denuncia al mateix temps quan parlem de poesia. I a més és fixar-se en aquests petits moments, coses insignificants que formen el nostre dia a dia i que es van conformant. Per tant, des d'aquesta mirada profunda, jo crec que hem de tindre en compte, no?, que aquest valor, no?, que té la poesia en tots nosaltres. Al final, com deia ell també, tots rebrem la nostra petita recompensa final, no?, una petita corona d'almoin, d'aurores, no?, en finalitzar. Sols us vull llegir dos versos d'un poema seu, tinc aquí seleccionat, aquí està, no?, i que diu: "Después de recorrer por un instante todo el perdón, estoy equivocada, aquí. Después de recorrer por un instante todo allo viscut, alzo la mirada a la fértil ferida del alba y pausadament aposto per la vida que passa sols una vegada com un do irrepetible." Mirem i tinguem en compte els poemes que han seleccionat. Un dels llibres és La ciutat de la ira, malauradament molt vigent, tot que en aquell moment estava focalitzada a partir de la guerra de Bòsnia. Tenim una situació molt dura en l'actualitat, de guerres, malauradament, guerres conegudes, Palestina, el Líbano, el nostre Mediterrani, que està en una situació tan crítica, i moltes altres que estan invisibilitzades. La poesia també és una forma de reivindicar i de posar la mirada en el present. Espero que us agradi, com espero que ens agradi a nosaltres, que anem a descobrir-la conjuntament, l'exposició. Gràcies per fer possible l'exposició. Bé, bon dia. Al començament d'aquest segle jo col·laborava parlant de llibres i a l'emissora Ser Maestrat. Arran de que Manel García Grau guanyés el Premi de Poesia Ciutat de València, la directora de Hoy por Hoy Maestrat en aquell moment, la periodista Isabel Pastor i jo, vam pensar de fer una entrevista. Això va ser l'1 de febrer de 2006. La primera pregunta que li va fer Isabel va ser: "Qui és Manel García Grau?" I ell va destacar la seva vessant treballadora, que era fill d'una família treballadora, per a concloure que era un treballador de la paraula. D'ací el títol que li he posat a les paraules introductòries que he escrit que he tingut l'honor d'escriure per al catàleg d'aquesta magnífica exposició. Els que vam tindre la sort de ser amics d'ell podem donar testimoni de la seva gran capacitat de treball. No només donava classes a l'Institut Penyagolosa de Castelló i a la Universitat Jaume I, sinó que col·laborava amb una gran quantitat d'entitats cíviques i socials, des d'Escola Valenciana a Amnistia Internacional, passant per l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, entre altres. Encara li quedava temps per escriure. Jo aquests dies estic intentant fer la memòria dels Premis Salambor, on Manel va participar molt activament. En aquells premis s'homenatjava una persona destacada en l'àmbit de la ciència, de la cultura o de l'activitat social. A ell sempre se li encarregava fer un poema dedicat a la persona homenatjada. Jo li trucava per telèfon per encarregar-li i ell sempre em demanava temps per escriure. Però al cap de 3 o 4 dies ja teníem el poema amb nosaltres. I era un bon poema, com no podia ser d'una altra manera. Tot just després d'ahir, remenant papers, vaig trobar el poema que va escriure en homenatge a les escoles de Benicarló de Línia en Valencià en els premis de l'any 1992. Com que l'escola en Valencià està passant actualment moments difícils, m'agradaria llegir les 2 últimes estrofes d'aquell poema. Deia així: "Que ho sàpiguen, mai no ens mancarà la paciència jocunda dels joves, l'esperança combativa dels pares i la fe immutable dels avis. Marcada de futur, la paraula esdevindrà digna i humana i serà, a més, gràcies a vosaltres, veritable, expressiva, enaltida i salvatgement inexhaurible." El poema es titulava La paraula viva. La paraula ha estat element fonamental en la seva obra. Ell, malgrat viure a Castelló, va estar molt connectat amb Benicarló. Va col·laborar sempre en qualsevol activitat cultural per a la que se'n requeria.
En la seva època de vocal de l'Associació d'Escriptors i Llengua Catalana va portar més d'una activitat al poble. També va ser columnista de La Veu de Benicarló i del Dissabte. Els sis poemes que inspiren els pintors d'aquesta exposició pertanyen a la segona etapa de la seva poesia, que ve marcada pel compromís cívic del poeta. Els amants pertany al llibre La ciutat de la ira, el tema del qual és la guerra de l'antiga Iugoslàvia, la destrucció de Sarajevo, poemari on la paraula s'alça contra la desolació i la desesperança i es converteix en símbol de vida i de resistència contra la barbàrie. Filius Terrae és un homenatge als territoris de parla catalana. Pertany al tercer apartat del llibre, al fons de les vies desertes, titulat Quadern de l'Aior, en què mostra la preocupació per la destrucció del paisatge i de la llengua. La resta de poemes pertanyen a Constants Vitals, el seu darrer llibre. Trobem dos poemes, Freelance i Hotel Internacional a Ramala, dissortadament ben actuals encara, com ara deia Olga, on expressa el seu compromís amb el ser humà i el seu crit contra la injustícia. Les llars habitades és un emotiu poema on el poeta recorda la llar dels seus avis i expressa que ell forma part del pont que continua en una família de la qual va heretar el verb en què escriu. I algú camina pels camins, algú camina encara pels dominis d'utopia, és un cant d'esperança i una reivindicació de l'utopia. En aquesta exposició dels 34 pintors del col·lectiu Art en Red, poesia i pintura es fusionen, es fan indistingibles l'una de l'altra. No s'il·lustren poemes, sinó que es dialoga visualment a partir dels versos del poeta i de les emocions que s'extrauen de la seva lectura. En la poesia i en l'art en general, malgrat totes les teories, l'important al final és l'emoció que ens transmeten. D'altra banda, veig en els cartells de l'exposició que al mes de novembre el Departament de Música de l'IES Ramon Cid prepara un recital de poemes de Manel amb els alumnes. M'ha fet molta il·lusió assabentar-me d'això perquè justament l'any passat, quan vaig veure el recital que també van fer sobre Estellers, vaig pensar que estaria molt bé fer una cosa semblant sobre Manel. Crec, a més, que la seva obra hauria d'estar present sempre en els instituts de Benicarló i que els joves sàpiguen que Manel García Grau no és només un nom a la porta de la biblioteca. Per acabar, dic que aquesta exposició és un camí obert a l'utopia de la qual parla Manel García Grau en el poema al que abans hem fet referència, perquè mentre la cultura continuï viva, mentre encara tinguem poetes, pintors o músics, un horitzó d'esperança cap a un món més just i més humà és possible. Moltes gràcies. M'agradaria agrair a l'Ajuntament, que ens ha permès estar aquí, a tots els treballadors del MUCBE, que s'han posat fàcil totes les dificultats que ens han anat trobant, a Art en Red, per pensar una altra vegada de nou en la nostra població, per portar un projecte tan interessant, als artistes que li han posat tanta passió. Jo crec que enamorar-se de Manel, jo crec que ens n'hem enamorat tots una mica, perquè molta gent a Manel no el coneixia. Val? Estellers sí, però Manel era molt desconegut per a molts de nosaltres. A Olga Suárez, de Rodonos Invictes, que va ser qui ens va facilitar la primera selecció de poemes a partir de la qual vam treballar i de la que al final ens van quedant sis, que ha sigut tot un sacrifici, perquè sis poemes en tota la trajectòria de Manel és molt poc, però bueno, nosaltres ens veiem que calia fer una visió no massa escampada, que hi havia una certa unitat, i aleshores bueno, vam escollir estos sis. A la família, que ens ha recolzat des del primer moment, que s'han engrescat, que ens han apoyat i que ha sigut un goig tornar a contactar. A Josep, perquè ens ha fet una introducció en el catàleg preciosa. A Fede Japo, que ens ha fet un cartell també portada del catàleg estupendo. Als recitadors dels dos poemes, dels dos vídeos, en la sala d'aquí del costat de la planta baixa hi ha una saleta xicoteta en la que podeu veure dos vídeos en bucle. ¿Vale? En el primer hi ha sis recitadors
que ara en aquest moment no vos anomeno perquè éreu molts i esteu en el catàleg, però allí en els crèdits veniu tots vosaltres. I després en l'altre hi ha recitats de Joan Peiró i d'Aina juntament amb fotos que la família ens ha facilitat. Donar-vos les gràcies a tots els que heu vingut avui i heu invertit un ratet del vostre temps per a tornar a parlar de Manel, i espero que torni a llegir a Manel i espero que disfruteu molt de l'exposició que nosaltres hem creat. Recordar-vos que la podeu visitar fins al 5 de desembre i recordar-vos, com apuntava Josep, que el 28 de novembre farem un recital organitzat pel Departament de Música de l'IES Ramon Cid juntament amb els seus alumnes, que serà una cosa molt especial, té molt bona pinta, i bueno, que el farem aquí. I per últim, el tinent d'alcalde ens farà uns comentaris i Aina pujarà un moment. Li han demanat que per favor es llisga dos poemes, que ella pues, s'ha quedat a lo millor una mica en les ganes de que haguera estat en l'exposició, perquè els altres es podeu llegir tranquil·lament en el recorregut i es podeu escoltar els nostres sis, no? Però bueno, que ja que tindrà l'oportunitat de llegir-nos dos més. Aina, que a més pues, és una hereva fantàstica de son pare, perquè és escriptora, poetessa, té 9 llibres, no?, escrits, és una recitadora excepcional, en fi, jo crec que Manel estaria super orgullós de tu. I ja està. Vosaltres dos. Bon dia a tots i totes. Jo, la veritat és que estic molt sorprès per la gran i massiva afluència que n'hi ha en aquest moment, en aquesta inauguració, des de l'exposició que acabem de parlar, i vull agrair a tots vostès, des de luego i d'entrada, aquesta assistència. Aquí se n'ha parlat de que estar agraïts de l'Ajuntament de Benicarló perquè ha facilitat fet d'aquesta exposició. Jo diria, i voldria dir això al revés, és l'Ajuntament de Benicarló qui està agraït a aquestes persones per la possibilitat que ens ha donat de fer novament aquesta exposició aquí en Benicarló. Aquesta exposició, perdó, i també voldria dir que des de l'Ajuntament de Benicarló nosaltres apostarem sempre per la cultura, sempre s'ha apostat i continuem apostant, i cada vegada més des de l'Ajuntament apoyarem tot aquest tipus d'iniciatives o els que puguem vindre d'altres aspectes, però la cultura és una part fonamental que penso que a través de la nostra regidora Maite Pellicer s'està portant a molt bon terme. Aquesta exposició que té com a fil conductor, com a essència o com a cor de la mateixa a un benicarlando, que jo diria que té el caràcter universal. Un benicarlando que, a pesar de la seva curta vida, 44 anys, és una persona que ha donat, que s'ha donat a conèixer dins dels àmbits de la cultura i, fonamentalment, dins de l'àmbit de la poesia. Dic que és un benicarlando universal perquè una persona que no és universal no té premis en el seu nom que s'estan otorgant anualment per entitats com la Universitat Jaume I. Un benicarlando que no és universal no porta en el seu nom un col·lage que està en Castelló, un CIP de Castelló, porta el nom de Manuel García Grau. En aquest cas, evidentment, com no podia faltar, també porta el nom de Manuel García Grau la biblioteca de Benicarló. Per tant, este benicarlando universal, este fil conductor de l'exposició que avui inaugurem, crec que té que ser reconegut per tots nosaltres i evidentment per tots els benicarlandos. Jo no vaig extendre més, simplement agrair-los la presència. L'Ajuntament estem a la disposició de la cultura i espero que disfruten veient l'exposició i, evidentment, torno a repetir, agraint a totes aquestes persones que estan aquí, que han fet possible aquesta exposició. Gràcies i bon dia.
tots i totes, primer, bueno, jo no vaig allargar, la Maria ha fet el Parlament per part de la família, sols un incís que ha dit l'Ajuntament de Castelló quan estava fent els agraïments, i és Ajuntament de Benicarló. I bueno, després ha anat a llegir uns versos i ha començat a llegir-los en castellà, i molts de vosaltres suposo que haureu dit, ostres, que estrany. I és que formen part d'una antologia bilingüe que va fer en la seva germana, en la tia Marta, i per això has començat. Bé, Rosa també diu que me va dir, selecciona, tria alguns dels poemes que tu vulguis, que s'hagin quedat, i dic, ostres, hi ha moltíssims, vull dir, és que és impossible. Però bueno, al final m'he decidit per un poema dels noms insondables i un altre d'Anatema, de dos llibres seus que parlen pues, d'això del que estem parlant, no? De la paraula, de la força de la paraula, d'eixa convicció, eixa crítica, eixa lluita i eixa combat en els versos que eren tan propis del pare, de Manel García Grau. Un poeta que va ser del seu temps, però és un poeta que, com els grans, no caduca, se queda, està vigent moltíssim. El primer poema parla de la paraula i diu: una paraula és un món insubornable, cos invicte, reialme altiu, torxa i foscúria a sedegades, oasi íntim, misteriós baluart de flames i esperances. Vaig acudir a la cita amb la desídia i la ciutat íntima em mostrà avingudes, passatges, cel·les i vergers, on els mots niaren cendres i àncores, habitacles on seguim buscant la vida al vell mig del desassossec i la indolència. No ser més que paraula, angosta pedra d'un paratge de benaurances i ferides. I, com no, el segon poema que he triat parla d'aquest ofici de mags de versos i es diu Do de la benaurança. Beneïts els poetes, perquè mai passaran a foc i a sang cap reialme de pedra ni cap onatge enfurit per la tempesta. No pregueu per nosaltres, captaires de les tenebres, no necessitem cap de les vostres 30 monedes per al nostre heretatge. Beneïts els poetes, perquè tenen l'esperit de la sal i la fondària del roure. No pregueu per nosaltres, sotjadors de la rebel·lia, no ens calen ni els temples ni les espases per a fruir del teix de la saviesa. Beneïts els poetes, perquè no heretaran mai cap terra expropiada ni cap judici sobresegut. No pregueu per nosaltres, mercaders de la desesperança, no desitgem cap mot clivellat ni cap existència silenciada entre el coure dels dies. Beneïts, beneïts els poetes, perquè el seu cor d'acer i el seu tremp d'olivera els fa indòcils i herètics. No pregueu per nosaltres, botxins de la llum, no volem cap delme pagat ni amb les cadenes dels llavis ni amb el deure de la gleba. Beneïts els poetes, perquè tenen encara la fulgència tendra i penetrant dels ulls i la dissidència reveladora del llampec i la rauxa. Moltes gràcies.